mentre el senyor Mas només treballa per al procés independentista i per separar els catalans, el govern d'Espanya treballa per donar oportunitats als catalans, per generar treball als catalans i per reduir l'atur dels catalans. Ante la falta de actividad y de gobierno del señor Artur Mas, nosotros vamos a presentar una ofensiva en el Parlament de Catalunya y en los ayuntamientos para que con una propuesta de ley se puedan bajar los impuestos el tramo autonómico y se puedan bajar eh, más tasas y más impuestos a los catalanes. Prefereixo un bon acord de finançament encara que s'endarrereixi, que no un model de finançament improvisat, un model de finançament que no funcioni com el model vigent que van pactar Esquerra Republicana i els Socialistes o altres que han pactat amb Convergència i Unió. Sollicitud de l'Assemblea Nacional de Catalunya de que podeu haver un exèrcit en Catalunya me parece un plantejament absolutament ridículo, un plantejament irresponsable i un plantejament que no té ningún recorrido. Jo lo que le pido al Govern de Catalunya és es que no dediqui ni un euro més de los impostos de los catalanes al proceso separatista independentista y que no dedique ni un euro más de los impuestos de los catalanes a crear estructuras de Estado como una seguridad social propia o una hacienda catalana propia. Ya tenemos los catalanes esas estructuras de Estado, que dedique los impuestos de los catalanes a pagar prestaciones sociales, a una mejor educación y a unas mejores eh, becas, comedor o otras muchas medidas que necesitan las familias catalanas.